Llegeixo un set en un jersei fa realitat un somni, de Carme Bañuelos. Eren les 7:20 del matí, jo sortia de casa meva com feia habitualment tots els dies per anar a la feina. La primera visita del dia era al quiosc de premsa per a comprar el meu diari, per a després, a uns pocs metres on està la parada de l'autobús, agafar-lo. Tots els dies coincideixo amb les mateixes persones, però curiosament em vaig fixar en un home que compra el mateix diari. Avui semblava un dia com qualsevol altre. Va venir l'autobús i ell em va deixar passar primer a mi, però desafortunadament jo ensopego i començo a balancear-me, no sabent on caure. I aquell home, com un príncep blau, m'agafa pel costat perquè no caigui. Per això creia jo, perquè al agafar-me s'enganxa el seu jersei a la meva bossa i no es poden separar. Li agraeixo el gest d'haver-me salvat de la relliscada i seguim junts per a poder desenganxar la meva bossa i el seu jersei. Finalment aconsegueixo separar la bossa del jersei, però li queda un petit fadet al jersei. Vaig sentir llàstima perquè m'agradava la seva proximitat. No pas pel jersei i ja arribava a la meva parada. L'endemà vaig arribar al quiosc com cada matí i allí estava ell, comprant el diari. Em va saludar i em va ensenyar el set del jersei, dient que li agradava més així perquè tenia un record meu. Em vaig quedar perplexa sense saber què dir i vaig riure. Aquella nit vaig somiar que anava al quiosc i ja no comprava més el diari perquè algú me donava. Em vaig despertar per soroll del despertador sense saber quin me'n donava i com acabava el somni. Al sortir de casa em vaig retardar diversos minuts. Vaig pensar que ja no el trobaria aquell home. Vaig sortir de casa i segons s'estava arribant a la parada s'anava un autobús. Li faig senyals al conductor però no em vol parar, m'ignora. Al pujar el conductor em diu: «Doni-li les gràcies a aquest senyor perquè per ell li he obert la porta». El miro i li dono les gràcies. Clar, era ell. A tot això afegeix el conductor perquè ell m'ha dit que vostè era la dona de la seva vida i que no vol que perdi l'autobús ni a ell, que si no, no paro, no m'aturo. Em quedo perplexa davant aquesta afirmació i sense dir paraula ens miren aquell home i jo i ens fonem en un petó i tot l'autobús aplaudeix. Em pregunta si no m'importaria compartir la resta de la meva vida, diaris i autobusos amb ell. Evidentment ja sabia com acabava aquell somni. Ara cada matí només comprem un diari perquè el compartim en el trajecte de l'autobús. Mentre l'esperen, ell segueix amb el jersei sorguit de forma fina, amb puntades quasi bé imperceptibles, i cada vegada que pujo a l'autobús m'abraça perquè no caigui.